Per primera vegada en la història, l'Associació de Malalts Mentals de Torrent, AFEM, ha estat la promotora de la primera setmana de la salut mental en esta població de l'Horta. Ens hem acostat fins a la Casa de la Dona perquè pensem assistir a la inauguració de l'exposició fotogràfica digital que, amb motiu del Dia Mundial de la Salut Mental, han sabut organitzar amb la col·laboració de l'Ajuntament de Torrent i el Secretariat de Salut Mental de la Comunitat Valenciana. Aquesta exposició resta oberta fins al 30 d'octubre i és per això que els convidem a visitar-la. Si estan disposades, els acompanyem. Esta exposición corresponde a lo que hemos organizado como concurso exposición enmarcado dentro de la primera semana sobre salud mental que celebramos en Torrent. Nosotros decimos que la vida es un lugar para vivir, un lugar para esparcir los pulmones, un lugar donde recostar el espíritu, un sitio para abrazar los dones de la naturaleza y dar las gracias por la felicidad de aquel día. Igual que tú, yo deseo que me escuchen y me comprendan. Y como yo, tú también deseas que te escuchen y que te comprendan. Igual que tú, yo puedo hacer cosas pequeñas. Como yo, tú puedes hacer pequeñas cosas. ¿Hacemos juntos algo grande? Soy como tú, ahora ya lo sabes. Tenim entre nosaltres a Fàtima Hachan, membre de l'equip tècnic d'AFEM, i a Pepa Tomàs, presidenta de l'associació. Pepa, cal una associació d'aquestes característiques al nostre poble? Sí, era molt necessari. No n'hi ha ninguna i nosaltres som els primers que ho han preparat per apoyar a les persones malaltes de malaltia mental. Fàtima, com a tècnic, creus que és hora d'organitzar una setmana de la salut mental per a visualitzar aquesta realitat? Per supost, a banda de que és una setmana que no tan sols hauria de ser una setmana a l'any, haurien de ser moltes, el que hem volgut és emmarcar aquesta setmana, la primera setmana de la salut mental a Torrent, dins del Dia Mundial de la Salut Mental que es va celebrar el passat dia 10 d'octubre ací a Torrent. Quan es treu al carrer aquesta malaltia mental, la gent comprèn el que passa? Pues moltes vegades no, perquè hi ha un gran desconeixement a l'entorn de lo que és una malaltia mental. Una de les missions principals de la nostra associació és lluitar contra l'estigma i trencar aquestes barreres que la gent es crea a favorir per el desconeixement. Entonces, és principal que la gent conega el que és la malaltia mental i s'apropi a ella, perquè no és algo aïllat, és una qüestió de tots. Què és el més important que fa falta per atendre la salut mental al nostre poble? Pues, com hem comentat, la creació d'un recurs, el recolzament de les administracions públiques, la conscienciació de la ciutadania en general i apropar la realitat de les persones en pro de la lluita contra l'estigma. Molt bé. ¿Algo que afegir la presidenta? No, el que tu estaves preguntant, si feia falta tindre així una associació de salut mental, molta falta, perquè jo soc mare d'una inferma mental i al principi no trobava res, no tenia on agarrar-me i per això nosaltres hem format aquesta associació per poder ajudar als malalts i a les famílies perquè poden acudir. Quan venen a nosaltres li donem tota la informació que tenim, on poden acudir, quan no, perquè estàs perduda quan te trobes en aquesta malaltia i no saps on acudir.